Aquest 7 de gener, tots els establiments comercials ja han penjat els cartells de rebaixes i els compradors s'afanyen a emplenar, sobretot, els armaris. Volíem roba, jo sobretot per Reis, i ma mare em va dir que m'esperés fins a rebaixes. Bueno, aquest és un jersei, això un vestit, una jaqueta... I és que la roba i els complements concentren la major part de les adquisicions, que es calcula que enguany seran de mitjana d'entre 90 i 100 euros per persona. Jo, roba, para mi hijo, para mi marido, para mí también, para mi nieto, un poquito de todo. Les primeres setmanes són clau i és per això que la campanya d'hivern ha començat amb descomptes d'entre un 30 i un 50%. Els comerciants esperen que la facturació augmenti entre un 2 i un 4% respecte a l'any passat. Estem esperançats que la campanya de rebaixes d'enguany sigui millor que l'any passat. Les dades que tenim del Nadal i de Reis també han sigut positives, no tant com esperàvem, però sí positives. Aquestes botigues i aquestes grans xarxes que han avançat les rebaixes han sigut pràcticament residuals i que ens trobem que pràcticament el 95% de les botigues han optat per obrir, com sempre, el 7 de gener. Els experts recomanen anar a les rebaixes amb una llista d'allò que es necessita i haver-se fixat abans un pressupost que no es vol superar. Tot i això, el més difícil és lluitar contra les temptacions. Sí, ahora también voy a dar una vuelta por allí, pero bueno, por capricho también, no por necesidad. El fet que les rebaixes comencin en dimecres fa pensar als comerciants que les vendes es poden anar animant al llarg de la setmana, i especialment aquest dissabte i el diumenge, un dels festius d'obertura comercial autoritzats.